Si Castelló és perfecta per a caminar, també ho és per a moure's en bicicleta. A més, la bici és un transport de baix cost, saludable i 100% ecològic. El seu ús s'ha popularitzat des que l'Ajuntament va crear en 2007 el Sistema Públic de Préstec de Bicicletes, SICAS. Abans de la seva implantació, a Castelló hi havia al voltant de 350 usos diaris. Ara ja són més de 4.000 viatges entre bicis públiques i privades. Aquest increment és un dels principals objectius del Pla de Mobilitat. Per a potenciar l'ús de bicicletes particulars, Castelló compta amb més de 70 punts aparcabicis, que sumen prop de 800 places. El Pla de Mobilitat ha anat adaptant la ciutat a les bicis amb una xarxa de rondes ciclistes al costat de la ronda de circunvalació, ciclocarrers amb una velocitat limitada per a cotxe a 30 km per hora, carrils bici segregats adossats a la calçada, vies compartides i zona 30 d'ús preferent per a vianants i ciclistes, i voreres bici amb carrils senyalitzats per a ciclistes. Tot això suma més de 70 quilòmetres per a moure's amb bici per Castelló. I recorda, quan no disposem de vies específiques per a ciclistes, cal circular per la calçada i complir les normes de circulació. A més, podem conèixer llocs d'interès del terme municipal gràcies als 140 quilòmetres de rutes cicloturístiques.